no és un format eh, normal, no? aquest de, de diversos països, però bé, si han decidit així perquè han pensat que, que és el millor, no? I Barcelona, clar que sí, Barcelona, el Camp Nou és potser l'estadi amb més capacitat, no?, de, del territori espanyol, per tant, sí, per què no?